Ahora, mira, mira que juego papá. Mira, revenge. Sant Joan és nit d'alegria, estrellat de flors, l'estiu ens arriba de mans d'un pollet que li fa tenir. I és aquest pollet qui el coneixeria, el vell mig del foc té la seva fira. Cada any per Sant Joan ens fa una visita. Adorno els infants i faig que somni, enamoro els grans o faig que somni. Destapa secrets, escampa misteris, fa anar al revés els somnis eteris. Suboco el temps, repost, esperances, botons i venjances, a les jovenetes els porta perfums, els arbres si mireu les manes de foc de Sant Joan i veureu les manes al carrer de Joan. Si mireu les manes de foc de Sant Joan i veureu les manes al carrer de Joan. Quan voles tan alt com la catedral, quan voles petit com l'ungla d'un riu, ni àngel ni infant per cansar l'estona pot ser un comediant. És jove i no ho és, geniu d'immoral, astut i què més? Les flames del foc de Sant Joan, veurem les banyes del barri dels Joans. Mireu les flames del foc de Sant Joan, veurem les banyes del